Ontinyent. I qui ha escrit el llibre es diu Martí Guadet i els dibuixos els ha fet Ferran Busca, per exemple, com este. I es tracta d'una xiqueta que es diu Enriqueta, va perdre el seu caragol i volia una mascota. I anaven a una excursió al sol. Entonces va agafar un cocodril i quan va arribar a casa li va dir als pares si podia ficar-lo en la banyera, però la mare li va dir que no perquè al dia següent es tenia que dutxar. I entonces es va menjar tot el berenar d'Enriqueta i quan va tornar al col·le va portar el seu cocodril i la seva amiga tia li tenia por, entonces no s'animava. I un dia es van escapar tots els cocodrils perquè Enriqueta tenia un xiulín i tots els cocodrils anaven darrere d'ella i es van quasi menjar tot el que trobaven al seu pas. I ho recomanaria perquè m'ha resultat superbonic i és superfàcil de llegir. Adeu!